En el debat pressupostari a l'Ajuntament de Rubí, des del Partit Demòcrata, hem fet un seguit de propostes, us en resumeixo tres. La primera és doblar progressivament el pressupost de cultura, perquè allà on altres ciutats inverteixen fins un 5 o un 6% del seu pressupost en la cultura a la ciutat, a Rubí no arribem ni al 2,6%. I per tant creiem que aquí hi ha molt de marge per millorar l'oferta cultural a la nostra ciutat i per tant fer una ciutat més atractiva i amb més capital social. Després també demanem una inversió per reforçar la plantilla municipal de la policia. Les últimes setmanes, els últims mesos, Rubí ha patit casos de robatori, de vandalisme, d'incivisme manifest, i hi ha una mancança estructural des de fa molts anys de la policia local, i en aquest sentit demanem més recursos també per posar videovigilància en els espais públics on s'estan produint robatoris i, com dèiem, casos de baralles o d'incivisme. I en tercer lloc, demanem que es modernitzi l'Ajuntament, que es professionalitzi aquest Ajuntament i que també miri cap al futur, apostant per les ciutats del futur, que són les Smart City, en tot allò que l'Ajuntament pugui modernitzar-se i posar les noves aplicacions tecnològiques al servei de la millora de la gestió de l'Ajuntament i també de la quotidianitat, del dia a dia dels veïns i veïnes de Rubí. En el pressupost d'ahir nosaltres vam votar que no, perquè aquest Ajuntament no ha volgut incorporar cap de les nostres propostes, aquestes i altres, però és que, a més, vam viure un nou episodi d'aquest serial polític que estem vivint a Rubí, que s'ha convertit realment en molt preocupant. Si l'alcaldessa socialista havia trencat tots els ponts de diàleg amb la resta de formacions polítiques, excepte d'aquest suport puntual que té de Ciutadans i del Partit Popular, que les seves pròpies executives ja han dit que no estan d'acord amb el que estan votant els seus regidors arran, no només del cas del trànsfuga, sinó també del suport a canvi pràcticament de res que han donat en aquest projecte de pressupostos, ara s'hi ha afegit també una picabaralla, per dir-ho d'alguna manera, entre l'alcaldessa i els propis habilitats estatals de l'Ajuntament, l'interventor i la secretària, que són independents, que fiscalitzen l'obra del govern perquè tot es faci segons la legalitat, i que malgrat un informe de la secretària que deia que s'havia de retirar la relació de llocs de treball perquè hi havia qüestions que no s'estaven respectant la legalitat, l'alcaldessa va voler tirar endavant amb un informe de serveis jurídics que contradeia el de la secretària i d'aquesta manera, en lloc de fer cas al que es proposava, han volgut seguir endavant. I aquí hi ha seriosos dubtes sobre la contractació i sobre la gestió dels recursos humans de l'Ajuntament. Sempre ho hem dit, el Partit Socialista ha utilitzat aquesta casa durant masses anys per fer clientelisme, per fer amiguisme, sempre des d'una opacitat absoluta en quant a les contractacions i en quant a també a les modificacions de llocs de treball, retribucions i funcions del propi personal de l'Ajuntament, i això s'ha d'acabar. Aquesta secretària posava sobre el paper totes aquestes preocupacions, aquests dubtes seriosos. Nosaltres també vam votar en contra d'aquesta RLT i el que volem transmetre a la gent és que no només tenim un Ajuntament i un equip de govern que no actua bé, que fa mal govern a nivell de les coses més visibles de la ciutat, una ciutat que està estancada des de molts anys, sinó que també, a banda d'una baixa qualitat democràtica pel cas del trànsfuga o una baixa pluralitat política pel cas de la censura d'un programa de ràdio, ara veiem, a més, un cas d'opacitat i d'intent de control, inclús per damunt de la funció del secretari i de la interventora d'aquest Ajuntament. Creiem que això s'ha d'acabar i és important que els rubinencs i les rubinenques ho sàpiguen.